Bé, jo així visc en Alboraia des de que vaig néixer i sóc filla de llauradors, qual vol dir que no tenia cap referència de que existira la pintura o el dibuix. Treballàvem a la terra i estàvem així en una situació en la qual de 5.000 habitants en el poble estudiaven a lo millor 7 o 8 persones com a molt, el qual vol dir que jo no tenia cap possibilitat d'accedir al món de l'estudi. El que passa és que des de xicoteta, jo encara me'n recordo dels dibuixos que feia quan tenia 3 anys, no hi havia paper per a dibuixar i en carbonet de les xufes o en els trossos de paret que se caïen en el guix de la paret, a terra o en un punçó, en un ganivet, també sobre la terra humida, ahir jo sempre estava dibuixant, sempre, no feia altre, era una locura, era no sé per què, una manera de viure, perquè era una persona molt delicada, una xiqueta molt delicada, i no tenia amiguets, ni així a jugar al carrer ni res, em passava la vida dibuixant. En aquelles que em va veure un senyor escultor molt major i va dir, ai, aquesta xiqueta és una llàstima que no dibuixi, jo li donaré classe. I venia a peu des del barri de Torrefiel, i ell tenia 80 anys, a donar-me classe i per supost ni li pagàvem ni res. Aquell home va fer un favor molt gran perquè ell deia que jo tenia una facilitat enorme i el pobre s'esforçava moltíssim. Vingué un any, durant un any, dels 11 als 12 anys, i aleshores va dir, nada, que vaig als oficis. I me van matricular en arts i oficis i jo pues, dibuixava però sense més coneixements ni més històries. El que passa és que a l'any següent vaig conèixer a Mitjavila, mos donava classes d'història de l'art i jo vaig obrir els ulls i vaig veure un món increïble. Allí estava el gòtic, el renaixement, les piràmides d'Egipte, jo què sé. Jo em torni boja i digui, pues això és el meu. I a partir d'ahir ja em vaig orientar jo mateixa per els meus propis mitjos per entrar en una escola superior que jo ni sabia de la seva existència. I vaig començar a preparar els exàmens i vaig entrar a l'escola superior i vaig seguir ja la trajectòria que jo volia ser pintora. Tenia eixa il·lusió i estava molt interessada en l'art. Bueno, era la meva vida, la veritat.